Alguna vegada t'ha fet vergonya parlar en valencià? Avui volem saber per què. Eixim al carrer per preguntar-te-ho directament, sense filtres. Hem eixit als carrers de Xàtiva a preguntar-vos què opineu, què penseu. Parles valencià habitualment? Sí, sempre. Sí, sempre. No. en totes les situacions sí que parlo valencià, ja que és la meva llengua i des de xicotigua l'he parlat. I alguna vegada has estat en alguna situació en la que t'has sentit menyspreada per parlar el valencià? No, así iniciativa no. En Valencia sí. Valencia sí que suelen hacer, pero así iniciativa no. Como la gente está acostumbrada a que yo hable castellano, cuando hablo valenciano se ríen un poquito, pero es gracioso, no es para meterse conmigo. Per exemple, en València sí que com no parlen valencià sí que de vegades te miren de forma diferent. Parlo en valencià. Després si tinc que canviar, canvia, però inicialment parlo en valencià. I què creus que significa per a tu personalment parlar en valencià? Pues jo crec que és la meva identitat. Significa trobar-me en la meva identitat. Sempre he parlat en valencià i m'han educat en valencià, per tant, no tinc una altra manera d'expressar-me. Sabeu que a Xàtiva es pot viure 100% en valencià? Sí. Totalment, sí. Però hi ha molta gent que no ho fa. Moltíssima. Per què? No se sap. En aquesta sèrie de vídeos averiguarem el que penseu vosaltres, la societat de Xàtiva i de València, sobre la llengua, sobre el menyspreu i sobre una paraula que he citat als vídeos, la identitat. Aquest canvi depèn de nosaltres. Com bé dia la psicòloga Gemma Sanginés, hi ha un semàfor. Fins que no veiem el semàfor en roig, no fa falta canviar de llengua. Hi ha que cuidar, estimar i normalitzar el valencià. No necessitem un valencià perfecte, necessitem un valencià que es parle. Valencià sense filtre. Anima't a utilitzar el valencià en totes les situacions, en tots els àmbits, i veuràs el que passa. Si no el parlem nosaltres, qui el parlarà? No tinguem vergonya. Podem viure 100% en valencià. Sense filtres.